Bon dia, Joan. Hola, bon dia. Primer tinent d'alcalde de la Granada. En aquesta entrevista ens agradaria conèixer-te, saber la història de Joan Iniesta. Començant des del principi, on vas néixer? A Vilafranca del Penedès, ara fa 57 anys. I de jove, quins records tens? Home, de jove, ja, evidentment, jo que ja soc una miqueta gran, he hagut de fer una miqueta de memòria perquè, evidentment, la meva joventut doncs, la vaig viure tota a Vilafranca, per tant, sóc el gran de 5 germans i bueno, doncs, la meva feina, com que els meus pares treballaven, doncs, evidentment, molta de la meva feina va ser doncs, cuidar-los i doncs, recollir-los quan sortien del col·legi i tot plegat. Per tant, va ser una adolescència i una joventut molt marcada doncs, pel cuidar els meus germans, no? tot nens, per tant, doncs, imagina't no? quina tropa. Per tant, doncs, bueno, bàsicament doncs, és això. Vaig tenir doncs, experiències amb entitats culturals de Vilafranca i, per tant, doncs, bueno, tinc un molt bon record. De jove havies pensat mai fer política o arribar a ser alcalde d'un poble? La veritat és que no. No m'ho havia plantejat mai. No m'ho havia plantejat mai. Ja et dic, com et deia abans, hi he estat amb entitats culturals, esportives a Vilafranca inicialment, després aquí a la Granada, que ja ho explicarem, però no m'ho havia plantejat mai. És a dir, tot va sorgir molt de casualitat i, per tant, doncs, no m'ho havia plantejat. Sabem que estàs casat. Uh-huh. On vas conèixer la teva dona? La Maria Àngels la vaig conèixer a Vilafranca. A Vilafranca, llavors, bueno, fruit d'aquest matrimoni, doncs, tenim l'Iñaki i després doncs, ella estava divorciada, jo també, i per tant ens vam conèixer i bueno, vam formar una família doncs, nombrosa, amb 5 fills. Per tant, imagina't tu, jo portava un fill del meu anterior matrimoni, la Maria Àngels en portava 3, per tant vam fer una família nombrosa, però ràpidament, eh? I com és que vau decidir venir a viure aquí a la Granada? Bueno, molt fàcil. La Maria Àngels havia viscut molts anys aquí a la Granada, ella va venir l'any 62, l'any de la neu, com avui, que també ha nevat. Per tant, doncs, van venir tota la família de Melilla, la família Vicent Gutiérrez són de Melilla, i per tant doncs, van venir d'allà. I bueno, ella va estar tota la seva joventut, fins que després va marxar a Vilafranca. I bueno, ja dic, ens vam conèixer, i llavors quan ens vam plantejar doncs, viure tots junts i amb la família nombrosa que érem, vivíem al Baldomero a l'Hostal, al barri de les Clotes, i vam decidir doncs, una miqueta canviar d'aires. I vam venir aquí a la Granada, vam mirar unes cases i tot plegat, i bueno, vam decidir venir aquí l'any 95. Vam venir aquí. Abans de desenvolupar la teva carrera política, vas estudiar. Uh-huh. Quins eren els teus interessos en aquest àmbit? Bueno, doncs primer doncs, vaig fer la primària, com que era el que es feia llavors, després vaig fer els estudis d'auxiliar administratiu i vaig començar tot el tema del BUP nocturn a l'Eugeni d'Ors, però bueno, no el vaig acabar. Llavors la meva feina professional, doncs a partir dels 14 anys vaig començar a treballar a la farmàcia Guasc, a la Parellada, i vaig fer tot el curs i d'auxiliar de farmàcia. Vaig treballar durant 20 anys 21 anys a la farmàcia Guasc, que després va ser la farmàcia Poc, a Ricard Poc, i bueno, ja vaig desenvolupar doncs, 21 anys la meva faceta de farmacèutic, no d'auxiliar de farmàcia, bueno, d'apotecari, que diuen. Molt bé, i bueno, actualment no et dediques a això, sinó que et dediques a l'hostaleria. Sí. Com va ser aquest canvi? També són aquelles coses que vas evolucionant. Nosaltres quan vam venir aquí amb la Maria Àngels i tota la canalla aquí a la Granada, llavors bueno, jo feia tasques del partit, del PSC, treballava a Vilafranca, i llavors es va sortir l'oportunitat d'agafar la piscina, és a dir, va sortir a concurs la piscina l'any 97, i la vam agafar, vam optar al concurs i van presentar diverses famílies més o persones més, i ens la van donar a nosaltres, i a partir d'aquí doncs, vam començar a desenvolupar el tema de l'hostaleria, primer a la piscina, després vam tenir l'oportunitat també d'agafar del casal, també va sortir a concurs, vam agafar el casal, vam estar 6 anys al casal, i de mica, bueno, vam fer una miqueta de racó i de bossa, i vam comprar un local a la Part Nova, doncs, al Camí de la Plana, aquests locals, i allà vam muntar doncs, el restaurant El Xamfrà, que és el que tenim actualment.
per això, és a dir, un canvi molt radical de, sí, de farmàcia al tema de l'hostaleria, però bueno, és a dir, la vida evoluciona i per tant vas fent aquests canvis i va, penso que és interessant. Sí, sí, molt. Abans de ser auxiliar de farmàcia vas passar per altres tasques? Sí, sí, sí. Bueno, com et deia abans, durant tota la meva joventut i adolescència vaig estar en moltes entitats a Vilafranca, entitats doncs, culturals i també una miqueta de tipus social. Llavors vaig ser monitor del moviment infantil de Vilafranca, vaig estar en una entitat doncs, que es dedicava al tema de nanos i persones grans disminuïts a discapacitats psíquics i físics, i jo hi anava i participava doncs, els caps de setmana, quan podia, doncs, bueno, sortia amb les excursions, i era d'acompanyant, de monitor, i per tant eren tasques doncs, que m'agradava moltíssim. Llavors també vaig estar durant molts anys en el que anava doncs, a un hospital de Barcelona també a ajudar, el Cotolengo, i que bueno, va ser una tasca i, i una època molt, molt maca per mi, perquè bueno, coneixes a persones, altres àmbits, de persones que igual durant tota la vida no es coneixeries, i evidentment això et va marcant. I bueno, la veritat és que vaig estar molt bé, va ser una època molt, molt maca i tot plegat. Després també vaig ser l'any 83 administrador de la Festa Major de Vilafranca, també allò, la veritat és que sóc un prohom que diuen de Vilafranca, aquestes coses que marquen molt els vilafranquins, i també vaig ser doncs, regidor. Llavors va ser quan vaig ser tinent alcalde de Vilafranca, vaig plegar de la farmàcia, va ser això l'any 86, vaig entrar, arrel de que el Fèlix Sogas, que era alcalde, va plegar, el següent de la llista va pujar, em tocava a mi, i vaig estar del 86 fins al 91 com a regidor i amb tasques a plena dedicació a l'Ajuntament de Vilafranca, també amb l'àrea de benestar social, urbanisme, obres, una miqueta el que estic portant aquí a l'Ajuntament de la Granada, que és el que bueno, realment m'agrada molt. Llavors aquestes van ser les teves, els teus primers passos com a activista polític? O... Sí, sí, bàsicament sí. Va ser, tot i que vaig començar l'any 86 a l'Ajuntament de Vilafranca, abans ja dintre del partit, el PSC, penso que soc militant des de l'any 83-84, per tant una miqueta va ser això. També vaig ser, en aquells anys 80, una època molt complicada i dura a Vilafranca, perquè es feia tot el tema del planejament, com ara estem aquí fent a la Granada, vaig ser president de l'Associació de Veïns de l'Espirall. Per tant, bueno, llavors quan vaig entrar de regidor a l'Ajuntament de Vilafranca vaig dimitir, perquè entenia que era incompatible ser regidor i ser membre d'una associació de veïns i tan important com era en aquell moment i és la del barri de l'Espirall, no? Un barri molt important de Vilafranca. Bueno, com has dit, sempre t'has sentit atret per vincular-te a les entitats de la Vilafranca i del poble on vius. Com van ser els teus primers passos amb la vinculació del teixit associatiu de la Granada? Bé, aquí quan vam arribar, doncs com et deia abans, vaig venir amb nens, amb canalla, sobretot l'Iñaki, que tenia edat escolar, tenia 2 anyets, va entrar a l'escola i bé, ràpidament, per les inquietuds que tens i tot plegat, doncs ja vaig entrar a l'AMPA, és a dir, és allò que vaig entrar a l'associació de pares i mares d'aquí a l'escola, i per tant, vulguis o no, ja et planteges doncs, una activitat. També vaig estar com a membre de la Junta del Futbol i també tot això abans d'entrar a l'Ajuntament, perquè com et deia abans, jo entenc que ser membre o president o activista, diguem-ho així, d'una entitat i ser regidor de l'Ajuntament, per mi és incompatible, és a dir, no et mires totes les entitats de la mateixa manera. Per tant, jo sempre dic, si ets membre d'una entitat, molt bé, però la que entres de regidor, que també entenc que tothom hauria de passar, és a dir, jo penso que és un càrrec que la gent que de vegades el critica, i més en aquests dies doncs, que hi ha tantes històries, és una faceta de la vida que em penso que tothom hauria de passar doncs, per entitats, i evidentment, perquè no com a regidor i alcalde del teu poble. No? Per tant, ja et dic, vaig estar doncs, a l'AMPA, al futbol, i també com a president del casal. Actualment ets primer tinent d'alcalde, però tot i així et sents especialment vinculat a alguna entitat del poble? No, ja et dic, ara no. És a dir, totes me les miro de la mateixa manera, no? Per tant, em penso en positiu, és a dir, el poble
de la Granada té moltíssimes entitats de tot tipus i per tant té un teixit d'entitats fantàstic i, bueno, i cada dia n'estan sortint, eh? Vull dir, l'agrupació de joves, ara ha sortit una entitat ornitològica també, l'entitat del Carnaval que fa 2 anys que també funciona, per tant té un teixit molt viu, per tant penso que és el que s'ha de potenciar i tot plegat. Però particularment no estic en cap, és a dir, penso que no, és a dir, quan deixi l'Ajuntament, quan toqui, doncs no sé el que faré, no? Potser em tornaré a vincular amb alguna entitat, però penso que una cosa són les entitats i després una altra cosa és el tema polític i estar a primera línia de la política, jo penso que s'ha de desvincular, almenys és el meu pensament. Abans hem parlat de la teva dona, bueno, també de la família que vas formar aquí a la Granada. Què en pensen els teus fills de la teva tasca política? Home, com que ja em coneixen, que ja estava a Vilafranca i tot plegat, doncs evidentment ho han viscut de sempre, diguem-ho així. Per tant, estan contents. El que passa que, bueno, hi ha hagut sempre moments complicats i difícils. Quan vaig venir aquí, doncs, hi vaig entrar de regidor l'any 99 fins al 2003. Per tant, doncs, bueno, va ser una època molt plàcida, molt tranquil·la i tot plegat. Després, la següent legislatura, doncs, no vaig entrar. I a la següent, sí, el 2007 sí que vaig entrar, llavors al principi d'aquella legislatura va ser bastant complicada, perquè bueno, van sortir alguns pamfletos, algunes històries i algunes pintades en contra de la meva persona, que això, vulguis o no, doncs et marca una mica, en tu com a polític i com a pare, i els teus fills, evidentment, doncs, que, bueno, que el seu pare doncs, està allò a la primera línia de foc, no? D'alguns que el critiquen, no fan pintades desitjant la mort i aquestes coses, doncs, que bastant torillo. Però, bueno, és una època passada, per tant, doncs, tothom ja està al seu lloc, tothom ja ens coneixem tots, per tant, doncs, bueno, és allò que diuen que l'Iniesta no és tan dolent com deien, que sempre, hòstia, l'Iniesta, aquestes coses que passen, i la gent doncs, que em coneix realment doncs, bueno, sap que sóc una persona, penso que sóc amable, sóc cordial, evidentment, doncs, com tots, tenim el pronto i aquest geni que tots tenim i que de vegades s'ha de tenir per les coses, i quan estàs a la política has de prendre decisions importants, que no tothom hi està d'acord, però que penso que s'han de fer, i per tant, doncs, hi ha gent que t'ha votat per un programa, per unes idees, i les has de portar a terme, i aleshores, doncs, bueno, hi ha gent que no hi està d'acord, doncs, molt bé. Però em penso que amb el diàleg i amb el raonament i parlant-ne, doncs, tot queda tranquil i assentat, i bueno, trobo positiu en aquest sentit, no? Fa molts anys que ets, com has dit, polític d'aquí a la Granada. Com has viscut l'evolució en la política del poble? Home, aviam, jo estic aquí des de l'any 95 i com a regidor des del 99, en aquest invàs d'una etapa doncs, que no vaig entrar a l'Ajuntament, aviam, ha evolucionat, és a dir, els ajuntaments democràtics, doncs, això també s'han anat democratitzant. Inicialment, doncs, aquí els ajuntaments es van nodrir de gent doncs, que ideològicament no estaven afiliats a cap partit i per tant va ser una tasca molt important. Aquí van sortir agrupacions electes de persones doncs, bueno, amb inquietuds i que per tant doncs, van tirar endavant els ajuntaments. Bueno, en altres pobles o altres ciutats sí que hi havia partits ja més definits, però aquí a la Granada no. Després sí que a partir de legislatures posteriors ja tothom ja es anava ubicant, és a dir, la gent de Convergència, o gent d'Iniciativa, o de l'Entesa, o gent del PSC, per tant ja es anava allò definint políticament a partir d'aquí, ja es van presentant doncs, partits, i per tant doncs, quan jo vaig entrar l'any 99 doncs, hi havia 3 partits, hi havia Convergència, hi havia l'Entesa, es va presentar també el PP però no va treure representació i ens van presentar a nosaltres, el PSC, no? Que llavors sí que vam treure dos representants. Per tant, doncs, em penso que a l'entrar nosaltres va trencar una miqueta aquest binomi de l'Entesa que hi havia i Convergència i Unió. No? Nosaltres vam pol·lular per aquí al mig i mira, va sortir el PSC i vam aportar, doncs, penso que un aire fresc i tot plegat, innovador. I jo tenia una experiència perquè, evidentment, vaig estar 6 anys a Vilafranca. Per tant, portes un bagatge i penso que vaig aportar doncs, força interès a la política. Per tant, en aquell moment, en aquella legislatura, vaig pactar amb el Diego, amb l'Entesa, amb el Progrés, i vam estar doncs, 4 anys, em penso que força bé, vam fer coses importants i millores pel poble, que penso que bueno, tot això s'ha anat nodrint, no? I les posteriors legislatures
Doncs molt bé. I l'evolució doncs, dels partits també, és a dir, primer és una evolució reivindicativa, perquè evidentment la gent et demana coses, els serveis que els tinguis, perquè hi havia el que hi havia, i a partir d'ara és consolidar els serveis, doncs el centre cívic que funcioni, el consultori que funcioni, l'escola, que és una promesa doncs, que esperem que sigui una realitat no molt llunyana, i per tant doncs, ara també l'equipament aquest de la pista, que també ens fot molta il·lusió doncs, fer-ho. Per tant, és això. Primer, era posar serveis, doncs el tema de resfaltament de carrers, el tema d'enllumenat, clavegueram, que l'aigua tothom tingui, no sé més, i un cop ja tens això, doncs serveis no tan de bàsics, però que evidentment doncs, siguin interessants doncs, per tothom. Perquè el teu interès personal per entrar a la política de la Granada, quin va ser? Aviam, bàsicament per inquietuds, és a dir, jo venia doncs, de Vilafranca i per tant doncs, un municipi important, en aquell moment doncs, de 30.000 habitants i tot plegat, per tant doncs, amb uns coneixements, i quan vaig venir aquí a la Granada doncs, tenia ganes de fer coses, per tant vull dir, unes inquietuds i per tant doncs, bueno, els meus coneixements a portar-los aquí a l'Ajuntament. Volies continuar involucrat sí, en la política. Sí, volia estar-hi, vull dir, no em va costar gens plantejar-m'ho, per tant, i una miqueta també, com que estic en un partit, em deien, bueno, quan si vas a la Granada i quan ja hi era, que faràs llista? Doncs, bueno, doncs, intentarem doncs, que sigui possible, i doncs amb un grup de gent en aquell moment i va muntar per inquietuds, per ganes de tirar coses endavant, de fer coses, i que la gent del teu entorn, del teu municipi, doncs, tingui doncs, tots els serveis que tenen altres municipis. Per tant, aquesta és una miqueta la inquietud. Quins objectius tenies quan vas entrar a bueno, bàsicament ser regidor? Això, sí, bàsicament era això, no? Una qüestió personal doncs, d'incidir, de continuar amb la política, de fer coses per la gent, doncs, bueno, i per tant doncs, millorar tots els aspectes socials i esportius, activitats i fer coses, vull dir que no. Creus que els has complert, aquests objectius? Encara no. Penso que falta, és a dir, jo penso que no arribes mai a assolir objectius, perquè sempre et vas proposant metes i, bueno, quan vam entrar aquí, doncs, vaig llavors pactar amb Convergència, el propòsit era el camp de futbol, tenir un equipament, doncs, tots els serveis, doncs, que tothom tingués serveis, el centre cívic, doncs, millorar-lo, ja era un equipament que ja estava fet, però s'havia de millorar, s'havia de legalitzar, que no ho estava, la casa de cultura, el consultori, per tant, el tema de places, tenir-ho tot allò condicionat, serveis socials, doncs, evidentment, aquí estem patint una problemàtica del tema d'atur important, tenim 150 persones més o menys que estan aturades aquí en el municipi, per tant estem parlant d'un 13 o 14% de la població que està a l'atur, per tant aquest és un tema que a mi personalment m'angoixa, és a dir, gent que té dificultats per arribar a final de mes i que per tant els estem ajudant dintre de les nostres possibilitats, no? Serveis socials, ara si podem també ampliarem tot el tema de serveis socials doncs, perquè tinguin més atenció domiciliària, dos dies a la setmana, que per tant la gent pugui assistir, perquè si no es col·lapsa i per tant tenim bastants problemes. Potser seran un temps puntual i quan la crisi se'n vagi i esperem que no trigui massa, doncs tornarem a la normalitat, esperem que sí, però mentrestant hem d'anar vetllant que això. I per tant, objectius i metes sempre et poses. Ara l'objectiu que tenim a nivell personal és el tema de l'escola, per tant aquesta és una fita que fa molts anys que el tenim. L'escola està col·lapsada, per tant tenim allò els barracons, gent que està fent activitats al pati, a la mateixa pista, per tant no estan en condicions i aquest és un objectiu prioritari. I quan creus que podreu assolir aquest sabem, servei? No ho sabem. Sabem doncs, que les diferents reunions que hem tingut amb el Departament d'Ensenyament diuen que sí, que és una prioritat per la Granada, però que evidentment el tema econòmic és el que està ara marcant tot això. Per tant, primer ells tenen molt clar que faran escoles on no n'hi ha i on n'hi ha aniran fent doncs, bueno, barracons, acondicionar-la, ara arrangen els lavabos, no sé què, per tant aniran fent millores i reformes, però el que és una construcció nova, doncs no. És com per exemple, és un exemple molt clar, que és el que ens ha passat ara, no? El tema de la pista. El nostre plantejament com a equip de govern ens plantejàvem fer un pavelló nou, és a dir, podíem ubicar-lo al costat del centre cívic, que podem fer una estructura igual que la del centre cívic al costat, per tant hi cap perfectament, o un altre lloc també seria darrere del camp de futbol.
on hi ha el bici i tot plegat, fer rullar. Per això no hi ha diners. És a dir, ens donen diners, que els estem buscant, per reformar i millorar, que no per fer-ne un de nou. I és el cas de la pista. És a dir, us donarem diners per reformar la pista, tancar-la, fer vestidors, que no pas fer un pavelló nou tot plegat. Per tant, doncs, tirem per aquí. I aquests són una miqueta els objectius que ara ens plantegem. El 2009 et vam fer una entrevista des de Ràdio Televisió Vilafranca, personal, i et vam preguntar sobre la C15, sobre la construcció d'aquesta carretera. Quins, ara que ja està en operativa, quins avantatges i desavantatges creus que ha tingut aquesta construcció? No recordo què vaig dir en aquell moment del 2009. Però estaves en contra de que es fes tan a prop del poble, sí, una carretera d'aquesta magnitud. Sí, aquest, sí, aquest és el, bàsicament la lluita que hem tingut també des de l'equip de govern i a títol personal també, perquè vam tenir diverses entrevistes a carreteres, amb el Departament de Carreteres i amb el director general de Carreteres, i li dèiem que enteníem que estàvem molt a prop de lo que és el nucli urbà. No ens n'hem sortit, bàsicament perquè, com que aquesta carretera travessa molts serveis, com és el tema del gas, el tema de Renfe, el tema de l'AVE, el tema d'autopista i històries, per tant, doncs deien doncs, que no bueno, que era la línia que havia de travessar. A partir d'aquí, com que ja veiem que no hi havia manera, era l'impacte ambiental que feia doncs, uns talusos, una estructura doncs, de 8 metres d'alçada i tot plegat. No ens n'hem sortit, és a dir, es va poder aconseguir retocar una miqueta i tot plegat, cap al cantó de Cal Xèndric, doncs ho van a millorar bastant, però el tema de l'impacte hi és. És a dir, una infraestructura, doncs, per mi és una miqueta la deficiència que li trobo, és a dir, una alçada de 8 metres i tot plegat, l'impacte visual que tens des de la Granada, bueno, no hi vam poder-hi fer res, és a dir, des de Barcelona, des de Carreteres, van dir que havia de passar per aquí, que millorarien tot el que fos, l'impacte, és a dir, doncs en plantació, no sé què més, perquè no fos tan brusc, però no ens en vam sortir. Ara bé, com a C15, com a carretera, com a infraestructura, com a millora i equipament doncs, de l'entorn, jo em penso que és positiva, és a dir, que tu puguis anar a Igualada o a Manresa en 30 o 40 minuts, em penso que això és important, i els de Manresa que puguin anar cap a la costa en una hora, ho trobo fantàstic. O nosaltres mateixos, vull dir, nosaltres tampoc no tenim molts problemes per anar a Vilanova o a Sitges, a la platja, però ara, en 12-13 minuts, la veritat que et plantes a Vilanova o Sitges i és fantàstic, un vial, una carretera de dos vials, doncs ho trobo sensacional. Que aquest tram d'aquí també, aquest era un hàndic que també els hi van plantejar, que només sigui d'un vial per banda, bueno, ho vam trobar una miqueta, bueno, però bàsicament aquestes infraestructures que no depenen de tu, que són de la Generalitat, diuen que són així i no els treus d'aquí, per tant, és així. Des del PSC, quins projectes teniu actualment? Perquè bueno, d'aquí pocs mesos passaràs a ser alcalde. Quins projectes bueno, bàsicament tenim el que tenim serà molt continuista, és a dir, i també una miqueta vist la situació real que tenim ara i econòmica, és a dir, hem de ser conscients, aquest ajuntament, jo entenc que amb un bon criteri no estem endeutats, és a dir, som dels pocs ajuntaments de la comarca que devem diners, devem 300 i pico mil euros, però bueno, retornant 10 anys, per tant això és pecat a minuta, per tant tenim un 4% d'endeutament que molts ajuntaments de Catalunya i d'Espanya voldrien tenir el nostre endeutament, ajuntaments que tenen el 25, el 30 i el 40, per tant són ajuntaments inviables. Aquí de moment anem pagant les nòmines, anem pagant els proveïdors, per tant no tenim cap problema. Però en som conscients d'aquesta realitat. El que no farem serà farem allò, llançar per la finestra, no? No ho farem perquè, evidentment, doncs, som coneixedors de la situació, no hi ha diners, de la Generalitat i del Govern Central doncs, no venen els diners que haurien de venir i si venen, venen tard, per tant, hem de ser conscients i prudents. Per tant, consolidar serveis, tenir-los i que siguin el millor possible de cara al ciutadà que no ens critiqui, escolta, ens esteu cobrant impostos i no estem fent serveis, no, cobrem impostos i fem els serveis, per tant, això sí que ho farem, però evidentment no ens embrancarem en fer masses històries que després no podem complir, que no puguem pagar i que futurs consistoris hagin d'anar pagant
el deute que nosaltres generem. Per tant, hem de ser molt prudents i, per tant, durant l'any que jo estigui d'alcalde, serà la prudència el que serà com a número 1, és a dir, consolidar els serveis que tenim, aconseguir, evidentment, si podem, l'escola, serà una lluita que penso fer des del primer dia i que també ho està fent el Joan Cols, ho està fent també ara, però per tant, per això dic que serà continuista. Si tenim l'oportunitat i tenim els diners de fer el que està el tancament de la pista, i bàsicament doncs, seria això, consolidar els serveis, serveis socials també, perquè la situació doncs, de crisi això ho requereix, i és bàsicament el que farem. Et tornaràs a presentar a les eleccions? No ho sé, no ho sé, és una pregunta doncs, complicada i difícil. Tinc 57 anys, acabaré doncs, quasi amb 60, no ho sé, la veritat és que no ho sé. Si la gent de la llista i altra gent doncs, que està vinculada al partit creu interessant que m'hagi de presentar, doncs bueno, ja ho veurem. Ara és un pèl aviat, per tant, vull dir que no. I saps què passa també, Mireia, que els temps que estem tan complicats amb ajuntaments i totes aquestes històries que surten, que cremen molt. És a dir, jo estic a la política, com et deia abans, des de l'any 80... A nivell d'ajuntaments, des de l'any 86, que vaig entrar a Vilafranca, però a nivell de partit, des del 83-84. Són anys, eh? El meu carnet, jo sempre ho explico, el meu carnet del PSC és de pedra. És a dir, són aquells antics. Per tant, no està ni plastificat. Per tant, és allò que arriba un moment que et cansa. Però, per altra banda, és aquell corcó que tens i aquelles inquietuds que tens i sempre tens coses i penses i podria fer això, podria fer l'altre, i amb la gent doncs, que tinc a l'entorn, doncs que, ostres, podríem fer això, podríem fer l'altre. I des d'on es pot fer és des de l'Ajuntament. És on tens allò, la plataforma per fer-ho i tens contactes i, per tant, Diputació, la Generalitat, Barcelona, el mateix partit, que, per tant, doncs, tens inquietuds i, per tant, et planteges i això. Però no sé, de veritat que ara avui per avui no sé el que faré. Quan estigui a les acaballes de legislatura i, bueno, què fas, no sé què més, m'ho plantejaré, però ara per ara no m'ho plantejo. Finalment, com et planteges el teu futur, tant personal com professional? Bueno, a nivell personal, doncs evidentment continuar visquent aquí a la Granada, òbviament, perquè m'encanta, m'agrada, estic molt bé, és un poble acollidor, i per tant, doncs, evidentment, és la inquietud que tinc. Tinc 57 anys, em queda de vida laboral, si tot va bé, jo calculo, de vegades parlem amb la dona, 8 o 10 anys de vida laboral, per tant, jubilar-me, no sé què més, vendre el restaurant, perquè la família no segueix, per tant, doncs, d'aquí uns anys, vendre el xiringuito que dic i plantejar-me una vida tranquil·la i tot plegat, vull dir que no... La dona i els nets, que ara tenim un net, l'Àlex, i per tant, doncs, fer de iaio, que ja ho faig. Per tant, és això, una vida tranquil·la i ja està. Vinculat a la política no ho sé, però bueno, ja dic, molt, molt tranquil·la. No? Ja he tingut allò, molts anys de mogudes a nivell d'entitats i política i tot plegat, i ara doncs, quan em jubili, parlo d'aquí 10 anys, espero que d'aquí 10 anys em pugui jubilar tranquil·lament, i bueno, tenim la vida molt tranquil·la. Bé, doncs això és tot. Moltes gràcies. Molt bé, Mireia, a tu. Gràcies.